A molts i molts anys llum de la Terra es troba la galàxia Melodia. I en aquesta galàxia hi ha el planeta Do-Re-Mi, un planeta on tots els seus habitants saben música. Tots? No! Jo em dic pentagrama i aquest gamarús es diu... Cul! Compàs! Es diu compàs. Sí. Pilota de partit. Necessitem el certificat de coneixements musicals. La flauta.